Podcast C2, català.cat, episodi 64è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut, benvinguda a l'episodi de C2català.cat, que hem titulat 3 errors amagats en un discurs de C2. En aquest episodi et proposem un petit repte: trobar 3 errors camuflats en el discurs que et llegirem. Només 3. Com ho farem? Doncs primer et llegirem un fragment breu, una mica més llarg que una frase aïllada, però breu, en què hem introduït 3 errors, un de lèxic, un de fonètica i un de gramàtica. I tu el que has de fer és detectar-los i substituir-los per una forma adequada i correcta. T'advertim que hi ha alguna expressió que pot semblar sospitosa, però que és correcta. Per tant, no es tracta només de detectar allò que et sona estrany, sinó de pensar si realment és incorrecte. Primer et llegirem el fragment sencer i tot seguit te'l tornarem a llegir perquè tinguis una segona oportunitat de detectar els 3 errors. Som-hi! Escolta atentament aquest text. Arrel de les queixes, la nova alcaldessa va convocar una reunió extraordinària amb els representants del barri. Durant la trobada, alguns assistents van remarcar que la comunicació institucional havia estat poc clara. L'alcaldia va admetre que, si hagués previst aquella reacció, hagués explicat millor les mesures abans d'aplicar-les. Finalment, a pesar de les primeres reticències, el projecte va tirar endavant amb força votacions a favor. Tot seguit, el tornem a llegir. Arrel de les queixes, la nova alcaldessa va convocar una reunió extraordinària amb els representants del barri. Durant la trobada, alguns assistents van remarcar que la comunicació institucional havia estat poc clara. L'alcaldia va admetre que, si hagués previst aquella reacció, hagués explicat millor les mesures abans d'aplicar-les. Finalment, a pesar de les primeres reticències, el projecte va tirar endavant amb força votacions a favor. Has detectat els 3 errors? Tot seguit te'ls comentem. Comencem. El primer error l'hem trobat tot just a l'inici de la lectura. Hem començat dient arrel de les queixes i aquí tenim el primer error. Arrel de. Quan volem indicar conseqüència d'alguna cosa o a partir d'alguna cosa, no hem de dir arrel, no hem de dir arrel de, sinó que hem de dir arran de. Per tant, la forma adequada seria arran de les queixes, fixem-nos-hi bé, arran de les queixes, arran de la reunió, arran de l'informe, arran dels resultats. Nosaltres fem servir l'arrel quan parlem d'una planta. Per exemple, l'arrel d'aquesta planta és molt fonda. O bé, quan per analogia de la fondària ens referim a l'origen profund d'una qüestió. Per exemple, cal anar a l'arrel del problema. Tot seguit, passem al segon error. Hem llegit: la nova alcaldessa va convocar una reunió extraordinària. L'error que tenim aquí és de fonètica. En català no diem alcaldessa, amb S sonora, aquesta que rellisca com la de casa, sinó que hem de dir alcaldessa, perquè s'escriu amb doble S. Per tant, hem de pronunciar aquesta S com a S sorda. Alcaldessa, no alcaldessa. No és un error majúscul, però al C2 tot compta. I ara anem al tercer error. Quan hem llegit l'alcaldia va admetre que, si hagués previst aquella reacció, hagués explicat millor les mesures abans d'aplicar-les. L'error és aquest segon hagués explicat. I aquí ens preguntem, és incorrecte hagués més participi? No, en absolut. Fixeu-vos que a la primera part de la frase l'usem i és correcte. Diem si hagués previst. Però
En la segona part, no ho és. Hagués explicat no seria correcte. En un registre formal, el que es demana a la prova de C2 és preferible dir: si hagués previst aquella reacció, hauria explicat millor les mesures abans d'aplicar-les. Hauria explicat, no pas hagués explicat. Fixem-nos en l'estructura. A la primera part, darrere del condicional si hagués previst, hi ha el plusquamperfet de subjuntiu. Però a la segona part de la frase, a la conseqüència, hi hauria d'haver el condicional compost. Hauria explicat. I ara sí, recapitulem els 3 errors. El primer era de lèxic, arrel de les queixes, que hauria de ser arran de les queixes. El segon era de fonètica, alcaldessa, que la forma correcta hauria d'haver estat alcaldessa, i el tercer era gramatical. Si hagués previst aquella reacció, hagués explicat. No, hauria d'haver estat. Si hagués previst aquella reacció, hauria explicat. Aquests 3 errors tenen una cosa en comú. En moltes converses poden passar desapercebuts, però no hi passen a l'examen de C2. Ja hem dit que no són errors majúsculs, però revelen si tens un bon domini de la llengua, un domini fi de la llengua. I això és justament el que es demana al C2. No només comunicar-se en català, sinó comunicar-se amb precisió, adequació, correcció, etc. Al curs de c2català.cat treballem precisament aquests detalls: fonètica, lèxic, gramàtica, expressió escrita, expressió oral i estratègies d'examen. No es tracta de memoritzar formes, normes aïllades, sinó d'aprendre a detectar què grinyola en una frase i saber com pots millorar-la. Si prepares el C2 i vols fer-ho amb un curs en línia, estructurat, amb exercicis de consolidació, explicacions i acompanyament, entra a c2català.cat i trobaràs una preparació pensada específicament per al nivell C2 i per al tipus de dificultats que realment apareixen a l'examen. I fins aquí l'episodi d'avui. Recorda-ho, al C2 els petits detalls són grans indicadors de nivell. Ens retrobem al proper episodi de c2català.cat. A reveure!